Obrint podcast. Destinació directa, la fi del món. No em para en cap estació excepte Mandarake, Tertúlia i Niu de Merda. Correspondència amb manga i l'anime, videojocs i altres destinacions. Abans de que arribeu a la vostra destinació, quedeu informats. Esteu sent robats per les lladres del temps. Propera parada, Mandarake. Benvolguts i benvolgudes, estimats i estimades oients. Som les Lladres del Temps, un podcast on parlem de manga, anime, videojocs, cultura japonesa i, de tant en tant, ens sortim d'aquí per parlar d'altres coses. Com, per exemple, avui. Ja us avanço que parlarem d'un videojoc que no té res a veure amb el manga i l'anime, una sèrie coreana de Netflix i un webtoon. I per fer tot això ho faré amb les meves tertulianes de sempre, la Lynx i la Hangui. Benvingudes, lladres! Hola, bona nit, família! Hola, bona nit! Com esteu? Fotudes, però contentes i enèrgiques. Enèrgica sobretot, Sento aquí al meu costat. Sí. A veure, noies, avui deixem una miqueta aparcat el manga i l'anime i passem a altres cosetes. Tenim 3 mandarakes molt diferents i comencem per tu, Lynx. Què ens portes avui? Doncs jo vinc a trencar-vos una miqueta de la línia habitual que hem seguit en aquests 3 programes i vinc a portar-vos, què més si no, que una petita resum del Hogwarts Legacy. Per qui no estigui gaire posat en context, us explico. A principis de febrer la Warner Bros., la productora Warner Bros., va treure produït un joc que portem esperant tots els fans de la saga Harry Potter anys. Estic parlant de Hogwarts Legacy. És un joc de rol i acció. Qui jugui a la sèrie o la gibueta entendrà aquesta broma, però que tracta de l'univers Harry Potter. Us explico una mica, perquè el joc no està 100% basat al món de les pel·lícules. Abans de començar-vos a explicar, sí que dir-vos que hi ha un problemeta amb aquest joc i és que no ha sortit alhora a totes les plataformes. El joc ha sortit al febrer, però per jugadors de PC, Play 5, Xbox S i X. Pagant 10 eurets abans de poder jugar 3 dies abans, que servidora va fer trico-trico. En sèrio? Bueno, cosetes, què passa? Soc una dona responsable que té el meu propi diner. Perdó. Però tornem-hi. A l'abril sortirà per jugadors de Play 4 i Xbox One i els pringats i desgraciats de la Switch ho tindreu al juliol, amics. Per què dius els pringats de la Switch? Home, tu treus un joc que està esperant tot el món des de fa anys, al febrer, per segons quines plataformes, i per poder jugar a Switch per al juliol. Perquè faran el moviment, no? Amb els comandaments petits o no? Perdona, I jo he vist coses tipus batalla. que és juliol, hola, inicia estiu, que la gent ja té acabat, vale? Jo tinc una teoria. Què? Perquè no t'esclati la Switch, han de fer el DLC que t'aguanti després. Bueno, però deixeu-me explicar-vos una mica el tema de l'ambientació del joc, ara sí.
independentment que ho sé les a banda. Sabeu que Harry Potter estava ambientat en els 1990 llargs, 2000, no? Fins aquí bé? Doncs el joc està ambientat a 1890. Molts anys abans de que els esdeveniments de les pel·lícules es produeixin. L'argument és fàcil. Bueno, és fàcil i una mica raro. Ets un alumne de 5è de Hogwarts, vale? Però que ha descobert que pot fer màgia a 5è. Què vol dir això? Ni saps fer encanteris bàsics, ni coneixes mitologia, ni coneixes res, i el teu tutorial de joc és adequar-te a la vida de Hogwarts. El joc està superbé perquè per la gent que ha llegit els llibres pots descobrir Hogwarts i és impressionant, però per la gent que no s'ha llegit els llibres és un AAA com qualsevol altre. Ensenyen encanteris bàsics, com poden ser Accio. Fer una petita anotació que acabareu fins als nassos de la paraula Rebelio. Si jugueu lladres, apunteu-vos un pòsit perquè sabeu de lo que us comentaré. Però en resum és això, és un joc que està bastant bé. Sí que peca una miqueta de missions repetitives més enllà de la història, que qualsevol AAA. Tots tenim al cap un Assassin's Creed, l'heu jugat? Sí. Que tens la típica missió d'assassinar el paio d'aquest, però és el mateix paio amb diferents trajes a 40 mapes diferents. Doncs aquí passa el mateix. També comentar-vos que gràficament, encara que han posat el parche de dia 1, hi ha certs bugs que a mi personalment em semblen imperdonables. Bugs d'il·luminació, bugs de capes que es mouen de forma molt estranya. Encara que el joc en general, si fem una miqueta de ojos gordos, com es diria en castellà, està bastant bé. De totes formes, jo no me l'he acabat, porto ja unes 50 hores jugades, us he de dir, cosa que em sembla normalet. Un joc de rol, noies? Vosaltres heu jugat jocs de rol? The Witcher. Mateix, mismamente. Doncs això. Però ara el que us vull preguntar, noies. Vosaltres heu sigut fans de la saga? Jugaríeu a aquest joc? Començaré jo perquè hi ha diverses coses que, com que t'has queixat dels fantasy books, és que a mi personalment que hi hagi un book no m'impedeix gaudir d'un videojoc. És més, em rica amb els videobooks, perquè jo me'n recordo del Mass Effect Andromeda, quan sortia al principi el Cyberpunk, i si tu ara me dius que tindré books, jo m'ho passaré bé. Per mi, jugar amb bugs no és cap inconvenient ni soc pell fina. Ho suporto bé. I després, com a fans de la saga, diré que jo vaig conèixer i vaig endinsar-me dins del Harry Potter molt més tard, no a l'època que tocava, perquè simplement jo sempre he odiat a Harry. I a mi el que més me sobra d'aquest univers és en Harry, i això ho sabeu de sobres. Per tant, quan va sortir l'anunci de Hogwarts Legacy, doncs jo era una més, perquè el món i la fantasia que amaga aquest món m'agrada molt, i tot i que a mi l'autora em fa ni fu ni fa i no m'he llegit els llibres, sí que trobo que el món que s'ha creat, el fandom i el tot és com molt xulo. I encara no he començat el joc perquè el tinc, perquè vull fer-lo d'escollir la casa com toca. Sabeu què vol dir escollir la casa com toca? Per la pàgina web o amb un test? Home. Jo també l'he escollida com toca. Jo he sigut legal. I com toca l'X? Bueno, diguem que el joc t'ofereix dues preguntes. La primera, bàsicament, és... estàs a gust en aquesta escola? I la segona és la pregunta que fa que escolleixis casa. Valentia, intel·ligència, astúcia... i els irrelevants del Hufflepuff, que mai me'n recordaré quina és la seu atribut. Però... jo he vist avui i era osadia, intel·ligència, ambició... lleialtat, jo pensava lleialtat. Lleialtat són els Hufflepuff. I a qui li interessa un Hufflepuff a dia d'avui, m'ho expliqueu? Ullet, que els Hufflepuff són... els que ho són molt lleials. He de fer-vos una pregunta. Una altra? Aquesta pregunta és obligatòria. Lladres, quina casa sou de Harry Potter? Jo no ho tinc clar. Una mica, un orientatiu. Jo m'agradaria ser Ravenclaw. Tu no ets Ravenclaw ni de conya. Què és Ravenclaw? Els intel·ligents posen la intel·ligència sobre altres qualitats.
I per què dius que no és Ravenclaw? Pues jo penso que sí, Què la veu? Més Gryffindor? Tampoc. Ah, no? Home, Jinx, què ets? En sèrio, me vols tirar Slytherin? Abans me tirava Gryffindor. No, Slytherin no. Aviam, Jo la veig Gryffindor. perquè no hi ha una caixa, una casa d'això, És una geona orgullosa. Uf, depèn del dia. Cert, és que depèn del dia, per És això que dic. depèn de com s'aixequi. Que depèn del dia. Jo crec que en essència seria Ravenclaw. No, series un hipogrifo. Que és mig ocell, mig lleó, no? Sí, hauríem de fer el grifo per mi. Sí. Jo sóc un Slytherin en potència i a mucha honra. No, jo Slytherin no. No vull parlar Parcel. Jo és que a ti, Hangui, et veig una barreja entre Ravenclaw i Gryffindor. No, és Gryffindor pur i dur. Jo crec que seria el Hufflepuff, aquests. Però vaja, la Hangui mai seria Slytherin, una cosa sí que tenim clar. No. I m'agrada, perquè sempre m'agraden els dolents, però Slytherin no creu. Però va, noies, anem a fer una cosa. Anem a tallar aquest mandarake perquè sembla que estem fent una tertúlia. Ei, jo no he fet les meves preguntes. Va, doncs fes. Perquè has dit la gent que mira els llibres, la gent que ha llegit els llibres, però el que ha vist les pel·lícules no el disfrutarà, el joc. És que com ha sigut molt sectària, no? Ha sigut una mica Slytherin. Molt sectària. Pots buscar qualsevol racó de Hogwarts sense limitació. Pots anar des de dalt de tot de la torre de Ravenclaw a la torre d'astronomia fins a les mazmorres de Slytherin. Pots fer-t'ho Però has dit, això ho disfrutaran ja, els que llegeixen els llibres. I els de les pel·lis? perquè les pel·lícules hi ha certes parts que no expliquen. Per exemple, la vale. sala comú de Hufflepuff a les pel·lícules no t'expliquen on és, que és al costat de les cuines. I als llibres sí. I al videojoc pots anar fins allà caminant. Jo no arribo tan fan de Harry Potter, Vale. No, jo m'he llegit els llibres, però... I no vaig tatuada perquè no. Però va, jo crec que és hora de que tanquem el meu mandarake i passem al següent. Jinx, què portes tu? Jo no m'ha quedat clar les preguntes de la Hagrid, però ja que em dones pas, ja veurem quan faci el seu mandarake si primer respon les preguntes o ens deixa amb les ganes. Però el meu mandarake d'avui neix d'un costum que tinc amb la Lynx, que cada vegada que ve i fa toc de queda a casa, fem dues coses. La primera és dibuixar, i la segona és descobrir alguna sèrie o documental de Netflix i fer-ne un marató, és a dir, començar-la i acabar-la en un curt de temps. En aquest cas, efectivament, ha caigut una sèrie i és El amor de mucha guerra. És una sèrie coreana que ens va veure l'última trobada. És una sèrie que podeu trobar a Netflix, tant en castellà com en versió subtitulada. En el nostre cas vam voler apostar per al doblatge de casa nostra, en castellà, perquè era molt correcte i trobàvem actors i actrius de doblatge que coneixem a casa, com és el Marzani, en Carles Lladó, la Núria Mediavilla... Fàcil, es tracta d'una comèdia romàntica que té un total de 10 capítols, aproximadament d'uns 50 minuts, i tenim una protagonista que és la Yeo Mirant, una advocada a qui no li agrada perdre contra els homes, i que, per circumstàncies que no desvetllaré, es troba amb en Nan Kan-yu, un actor guaperes que s'entua totes les noies de cap, però a ell no li interessen les dones, perquè pensa que totes les dones són unes aprofitades dels homes que intenten aprofitar-se de l'èxit, els diners i la fama dels homes. Comèdia romàntica de plànol, però és que a sobre tenim el super cliché, que ja us avanço de spoiler, que el protagonista noi, en Nan Kan-yu, és orfe perquè els pares van morir en un accident de cotxe. I per què m'agrada? És fresca i entretinguda, fàcil de veure, a l'estar amb doblatge te permet veure-ho al vespre quan estàs cansada i vols acabar de fer la soneta abans de dormir. El doblatge està molt ben fet, ja he dit noms d'actors de doblatge que ens agraden molt. M'agrada molt perquè, tot i ser molt cliché, la protagonista i el protagonista fan girs. I després hi ha una cosa que m'encanten de les sèries coreanes, i no sé per què, que són els openings, que les cançonetes m'enganxen, que és una cosa dolenta, i després no les trobo. A veure, Lynx, jo ja sé que aquesta tu l'has vista. Hagrid, què en penses? Penso que estaves parlant dels clichés i amb Netflix i les sèries coreanes hi ha un altre cliché, que totes porten la paraula amor.
i és divertit. Proposta laboral no, tot i que és una comèdia romàntica. I pot ser l'excepció de la norma. Però hi ha altres que sí, que sempre porta la paraula amor, encara que en el títol original no surti. Bueno, jo personalment segur que m'agradaria. O sigui, m'encanten els drames i m'encanten les comèdies romàntiques. I s'ha de dir que actualment els K-drames tenen els han fet un bon joc en el mercat, perquè gent que no veia res asiàtic, que li tirava enrere veure sèries asiàtiques, amb això s'estan enganxant. Bueno, dels drames indis o pakistanis a passar a les comèdies romàntiques coreanes, geogràficament hi ha un pas. Turques. Es nota que no les miro, veritat? Jo és que tinc excessivament clar per què vam escollir aquesta sèrie. La banda sonora. A més, estàvem fent zapping en plan marrano, perquè allò era ja... Vomitius! O siesta o muerte, eren les dues opcions, sí. Era un moment de o siesta o muerte. I va ser la banda sonora, i que ens la vam veure... D'una sentada no, ens vam deixar com un capítol o dos. 2 capítols pel dia següent. Sí, i que també va ser... És que fou molt heavy. Si te'n recordes, és que vaig ficar l'opening i... Deixeu-me que fiqui el capítol perquè vull escoltar la cançó que m'ha agradat. Sí. Però és una cançó popular o és simplement de la sèrie? És pop i deu ser segurament d'algun grup. Però sí que és veritat que no és el pop comercial que estem acostumats al K-pop. Té un ganxo que no sé com explicar-ho. Jo soc carn de rock, ¿vale? Però té un ganxo com que li dona una mena de gir, però segueix sent pop i jo què sé, és que va ser automàtic. Va ser poner i ningú va discutir en aquell moment. Fou amor a primera vista. 3 amebes al sofà durant 7 hores. Amb el husbando. Sí, no. Amebes. I amb el husbando es va quedar a mirar la sèrie. I a banda que a mi, per exemple, aquests K-drames precuinats, Business Proposal encara tenia un què, però normalment són l'amor ideal, l'Ichi Hatsukoi, que es diria en japonès, que em fa un que te cagas. Però el personatge principal te'l venen com hola, sóc el paio perfecte. I fa un gir durant l'inici de la sèrie que va ser deixa això, sisplau, jo vull veure com acaba aquell fill de puta. Per això, si no l'heu escoltat o si no l'heu vist, doneu-li una oportunitat. Tu, Hangui, tens deures perquè tu te la miraràs de seguida. I a veure si t'animes a respondre les preguntes de la Lynx. Dono pas perquè expliquis el teu mandarake o el que tu vulguis. Em fan bullying, ningú m'estima. Què eren les preguntes? Encara no he entès encara de les preguntes. Les que jo li he fet a ella o ella a mi? Nunca me habían preguntado eso. A mí no me preguntes, solo soy una chica. Perdó. La Simpson referència tenia que entrar aquí, ho sento. En principi era per veure què t'assemblava a tu el món del videojoc de Hogwarts Legacy i en relació si estaves enganxada a la saga. Que la gent crec que no sap si t'agrada o no t'agrada. Però això m'ho ha preguntat o no? Perquè s'he posat a parlar i això no m'ha preguntat. Hangui, siguem sinceres. No m'estimes, però si no m'ho has preguntat. He posat a parlar i he dit, bueno, passem ja de Mandarake. I ha sigut, però si jo no he fet preguntes. Era genèric. Que ens ha preguntat a totes dues i he començat a parlar jo. Per això jo he passat, ja està. Vale, no les vol respondre. Gràcies, com fa tothom amb mi a la vida. Aprofitem i manifestem que la Hangui no sabreu mai què en pensa del món de Harry Potter i molt menys del Hogwarts Legacy. Per favor, abans que comenci a treure escuma per la boca, podem passar a part de la Hangui? Gràcies! Molt bé, doncs jo vinc a portar-vos un webtoon, ja que la cosa va de coses coreanes. Per qui no ho sapigueu, webtoon és el còmic que es llegeix per smartphones, principalment, i sobretot aquesta aplicació amb el mateix nom és coreà. I vinc a parlar-vos de Cuentos de l'Olimpo, o també podeu trobar-ho com Lore Olympus. És un webcòmic romàntic, està creat per l'artista neozelandesa Rachel Smythe i es va publicar a aquesta app. I a més, compta amb 3 volums recopilatoris en paper per l'editorial Random. Bé, Lore Olympus és una reescriptura de la història d'Hades i Persèfone, que segur que tots la coneixeu o us sona. És a dir, Hades, el déu de la mort, i Persèfone, la deessa de la fertilitat i la primavera.
aquesta història està reescrita d'una forma moderna i actual. I l'apartat gràfic és molt atraient, ja que cada déu està gràficament representat en un color, però utilitza aquests matisos per representar també altres estats d'ànims. Però no vull adelantar-ho gaire perquè prefereixo que ho llegiu. L'heu tastat, lladres? Jo no, però l'he vist a les estanteries de certa botiga de còmics del centre de Barcelona. I he de dir que només per composició de color n'havia pas sentit parlar d'ella, perquè a internet, a Twitter, etc és pràcticament un mite. Però és que vaig veure la portada i aquell dia no me la vaig agafar, però mitologia, personatges amb colors... Sé que m'agradarà. Jo els he vist a una prestatgeria més propera, però perquè m'has deixat la Hangui. Encara no els he tastat. Però, per bé com explica ella mateixa, és un producte que visualment atrau molt, que si us agrada el món de la mitologia grega i els colors i l'art en general, és lectura fàcil. I jo sé que quan les comenci serà un pim-pam. Heu de saber que entre els llibres i el webtoon hi ha una mica de diferència, no en la història. Sí que és veritat que els llibres té alguna vinyeta de més o alguna miqueta d'història de més, perquè òbviament al passar-ho a un llibre o una recopilació la cosa canvia, però clar, al ser un webtoon, quan tu llegeixes i vas lliscant la pantalla, té un efecte narratiu diferent. I això està molt ben treballat, o sigui que també us recomano que ho llegiu per webtoon, perquè està molt i molt bé. I està més adelantat que els llibres. Això t'anava a preguntar. Clar, llegir un webtoon en vertical no té res a veure en llegir en horitzontal i tradicional com nosaltres. I t'anava a dir si s'havia fet aquesta transició perquè sigui una bona adaptació i ja m'has dit que sí. Sí, o sigui, el llibre sí que ho té, però òbviament es veu millor en un smartphone perquè està pensat en això, no? A la forma, tu que saps dibuixar, quan tu treballes en un programa com Eclipse Studio tens l'opció de fer webtoon i la pàgina que te surt ja és totalment infinita perquè tu puguis fer d'aquesta manera. Llavors és com agafar el rotllo d'IKEA. Sí, totalment. Jo és que en lo personal tinc és un problema i alhora no, vull dir, aquí a Espanya hi ha un projecte paral·lel però que no és de còmic que diu Destripando la història, no sé si us sona, noies? Oh, i tant! Val. Tenen la rama de mitologia grega que juguen també una mica a cada personatge és un color i tenen una estètica molt semblant. I jo sóc molt fan d'aquestes coses. I sí que és veritat que en cert moment m'hi vaig estar pensant m'ho vull veure, però al cert moment a mi, a dia d'avui, em dius Hera, per exemple, per posar un exemple, o ja no posaré Hera, posarem Hades, que és un dels protagonistes. I em ve al cap l'Hades de Destripando la història. I és una cosa que em feia una miqueta de cosa, que això em tragués de lo que és l'argument de la història. Que si tu te poses a pensar, no sé si ha de ser alguna cosa ja històrica de la mitologia grega, a la pel·lícula d'Hèrcules de Disney també anaven per colors. Cert? Hòstia, no hi ha caigut amb això. Bueno, però és que les pel·lícules de Disney i Pixar treballen superbé el color. Bueno, aquí Pixar no sé si estava en marxa, no, però... No hi era, en aquell moment encara no hi era. Però que en general són dues companyies que treballen superbé a l'hora de fer creació de personatges amb els colors i les formes. Bueno, és una cosa que serveix com a creació de personatges, és una mica la base. Quan te fan fer creació de personatges, ell ho fa molt més exagerat, però si fas una mini masterclass de creació de personatge ja entra dintre el color, la forma i tot, entra dintre de la base a l'hora de fer la creació del personatge que sigui. He de dir que comparaves amb Destripando la història i no ho comparis gaire, perquè tant com eren la mitologia grega, els déus eren bastant polèmics i aquesta sèrie té una miqueta de trigger warnings, com violència i assetjament, o sigui que no ho comparis gaire perquè té comèdia, sí que té una mica de comèdia, però clar, no és el mateix to que Destripando la història. Val, és a dir, és una mica més històric dintre de la mitologia i la fantasia de la mitologia, però s'adhereix més a lo que és els escrits reals, per dir-ho d'alguna manera. És una reescriptura sobre la història d'Hades i Persèfone. Però, lladres, crec que comença a sonar l'alerta que arribem a la propera parada i jo crec que ho podíem deixar aquí, com ho veieu. Ho veiem bé. Jo no vull que m'enxampi el toro, tirem. Pues apa, ens veiem a la propera secció.
Propera parada, la tertúlia. Les lladres del temps, a vegades, necessitem ampliar territori i horitzons, perquè com queda ja clar, no sabem estar parades. D'aquesta forma, tenim com a pla sortir de viatge en un futur pròxim, i és obvi on anem, veritat, lladres? Obvi. Molt, molt lluny. Era molt obvi que mencionaríem el país nipó. Així que en aquesta tertúlia parlarem sobre com començar a organitzar un viatge cap a Japó. Tocarem 3 pals: el vol, l'allotjament i el transport. Links, dona'm la veu. Us presentem com preparar un viatge per dummies sense saber japonès. Per on comencem? Pel vol? Comencem pel vol. A volar, jo vull volar. Per què volen els avions? Molt bé, el vol. Abans que res, és saber on vols aterrar al Japó. Tenim a la zona de Tòquio 2 aeroports, que és Haneda i Narita. I després tenim a l'altra part, la zona de Kansai, que diguéssim que és on està Kyoto i Osaka, a l'altre aeroport, que es diu igual, Kansai. Òbviament n'hi ha més aeroports, però aquests són els més comuns. El clàssic a l'anime aeroport és Narita, veritat? A Haneda es diu aeroport internacional i jo mirant vídeos surten amb molts live actions i mangas a l'aeroport de Haneda. Aquest passadís circular on s'acomiaden les parelles i tot és drama és Haneda. Drama no, dorama, que estem al país nipó. També, dorama. Molt bé, aerolínies principals que pots trobar a l'hora de viatjar, que estiguin bé també, o ara mateix per la recerca que hem fet, el que hem trobat. Tenim Fly Emirates, tenim Qatar, ANA, que és la japonesa, si no m'equivoco, i Ita Airways, i també està Iberia. Per la nostra experiència, les més bones per viatjar normalment és Emirates i Qatar. No sé si heu provat una altra, lladres. Jo, en anteriors viatges, la part més grossa sempre l'hem fet amb Fly Emirates i jo és amb la que em quedo. En un anterior vaig fer un Finnair, que seria com una espècie d'Ita Airways. Vaig fer des de Finlàndia fins a Barcelona i jo, em perdonareu, però prefereixo... Ara després parlarem d'una cosa que són preus. Personalment prefereixo invertir una mica més en cèntims per al vol i tindre un viatge més confortable que per estalviar-me, encara que siguin pocs o molts diners, 200 i 300 euros. Al cap i a la fi són moltes hores seguides, prefereixo arribar bé, ja sigui a destí Japó, destí a casa meva, que no arribar destrossada amb experiències anteriors per un mal vol. No sé vosaltres en aquest sentit. És veritat, tu vas anar amb Ita Airways. No, Finnair, però bé, que ven a ser companyies que no estan preparades per vols internacionals, de manera que l'avió i les condicions no són les mateixes. Per exemple, en el vol de tornada no ve aquest tipus de menjar i vam estar com en total al final vora 8 hores sense poder ni tan sols demanar, perquè a sobre en el vol no ens permetien ni tan sols comprar una beguda o comprar el que sigui, ni un snack. El vol curt que feies de què era? Helsinki? De Helsinki a Barcelona. Sí, perquè és un tipus Ryanair. Correcte. Però bueno, tu saps que igualment a vegades et venen coses, encara que sigui fins i tot loteria. Doncs aquest no ho faria ni una trista aigua per comprar. Encara que m'ho costés 5 euros, em vaig allò morir. Vaig morir. Clar, jo d'aquestes esmentades n'he provat Ibèria, però és que ha estat viatges europeus, vull dir, el vol més llarg que he fet a dia d'avui són 3 hores. I mira, 3 hores i amb motxilla a l'esquena, Ibèria està superbé, encara que us he de dir que per la merda de servei que fan tenen uns preus molt alts. A mi m'han dit que el vol internacional de Barcelona, bueno, no és Barcelona perquè para a Madrid i després ja fa directe a Japó, diuen que està bé, qualitat-preu és una mica alt si comparem amb altres. El que passa que la veritat és que trobo que són moltes hores seguides. Allò de fer almenys una escala, allò que descanses una estoneta
encara que sigui per menjar-te i passejar-te per un aeroport, jo crec que s'agraeix. Però bueno, això jo crec que també arribarem d'aquí no gaire. Sí, jo vull fer incís perquè, clar, has de veure on fas l'escala, és important. Si fas a Helsinki, clar, de Barcelona a Helsinki, doncs potser són 4 hores, 5 hores, i després te fas 15 o com del tirón, no? O 12 d'una tirada. Però, clar, si fas a Qatar o aquestes així que són dels Emirats Àrabs, clar, fas com tot el viatge, doncs, fas meitat i meitat, i aleshores és el que diu la Jinx, no? Que tens com... fas un trosset, descanses una miqueta, si l'escala... Clar, l'escala ja és un altre tema. Si l'escala te dona temps i fas l'altre trosset. Les escales curtes es paguen, La comoditat i el transbord, per dir-ho de forma més col·loquial, són dineros. Home, has de pensar que si una mitjana aproximada de vol, entre vora les 20 hores no te les treu ningú amb una escala. Fins i tot dues. Però és que hi ha fins i tot que hi ha vols que te fan arribar en 47 hores amb 2 escales. O sigui, jo per mi això ha de ser com un tour. No vas directament pensant vull fer Japó. Has de fer alguna més. Són escales de fins 12 i 18 hores a l'aeroport. No, me sembla que si són més de 12 hores ja pots sortir de l'aeroport. Ni idea. Bueno, però anem a explicar perquè amb això de les escales hi ha una escala de la que jo vull parlar. Quina escala vols parlar? Vinga, va, explica. Corea. Corea com a país per fer escala. Hi ha un problema molt gordo amb aquest país en concret. Principalment, Corea és un d'aquests països que està molt bé, tots els aeroports són territori internacional i pots donar voltes, però, depenent quines companyies d'avió, et fan fer una escala molt llarga a Corea, de quasi un dia. Recordem que per poder trepitjar territori coreà has de tenir un visat, si no, no pots baixar al país. Això és veritat. O sigui, i això és una putada, perquè t'empresona, entre cometes, 20 hores dins d'un aeroport. Sí, és veritat. Jo vaig veure mirant preus i mirant vols, una escala que paraves a Seül, que eren 20 i pico hores, i a més és realment que has de sortir, dormir i entrar. Tampoc és el que t'ho donava temps, perquè arribaves a la tarda-nit de l'hora de Seül. Clar, estem parlant d'hores de vol, però no parlem del canvi horari que hi ha, tampoc, o sigui, s'ha de fer incís d'això. És que vas com molt guai perquè anem a la nostra muntanya russa, però després són moltes hores de viatge que tu no saps com te reaccionarà el cos de, jo què sé, una retenció de líquid als peus, un jet lag super heavy. Són moltes coses, per això dic que a l'hora d'agafar un vol, jo sóc de les que prefereix, no arribes a un first class, no arribes a un primera classe. No, òbviament no. És el meu somni, sempre ha estat el meu somni fer un viatge en primera classe al Japó i gaudir allò de confort total. Vols la copeta de xampan amb el dit petit aixecat, veritat? No. No, vol el llit estirat i la dutxa. Correcte, no vull el llit i el coixí. Vull el llit i el coixí, ja està. I les amenities de l'avió. Ojo, poc estem parlant de lo rata que seré jo i les amenities que arrasaré. Per què? Perquè sí. Jo encara tinc, de l'últim viatge. O sigui, tinc un necesser petit. Els mitjons, jo recordo lo dels mitjons. Això és molt de Japó, també, lo dels mitjons. I una cosa també és veritat que és molt divertida, que en els 2 vols em vaig trobar, que és lo del tipus de menjar, perquè, clar, tu menges diverses vegades al ran de totes aquelles hores, i a vegades tens menú europeu o menú asiàtic. Jo em ric del company Husbando amb el menú asiàtic per esmorzar. Allò era infumable, un salmó tot sec, allò, una sopa de miso tota calenta, allò... Ens estem anant, però és que podíem fer les anecdotetes només del temps de vol. No explicar el viatge, només de les experiències de veure pel·lícules, jugar a videojocs, al lavabo i 1000 històries. Però... Ojo, i una cosa que també s'ha de tenir en compte a l'hora d'escollir companyia d'avió, i sobretot en vols llargs, és el tema dels menús, però per gent que és vegetariana o vegana. Tenen poc que escollir. T'anava a dir, no és el mateix un Iberia, que està més europitzat, que un Fly Emirates, que ja de per base són companyies àrabs, per dir-ho d'alguna manera, que el tema del porc ja no el tocaran. Vull dir, és més fàcil trobar un menú de qualitat vegetarià en una companyia com pot ser Qatar o Fly Emirates que en un Iberia. Això s'ha de tenir en compte. És veritat que a l'hora d'escollir
jo sóc la que us diré, tireu per qualitat en general, preu i condicions de viatge, un Fly Emirates i un Qatar. Més de... ni l'Anna ni la resta, Més que aquesta, jo sí he de recomanar, per experiència pròpia, recomano entre Fly Emirates i Qatar. Perquè l'escala a Dubai també és equilibrat, fa que tot el vol sigui equilibrat, que és el que parlàvem abans. I els avions, que és un altre tema, són més grans. I a l'hora de ser més grans, doncs, són més còmodes. I que després hi ha una cosa molt important, que a l'hora de... estem parlant de preus, però més o menys no estem parlant realment de preus. I res, simplement volíem fer... hem fet 4 averiguacions abans d'agafar vols, perquè tingueu una aproximació que, per exemple, a 6 mesos vista, trobareu que uns vols cap a Japó oscil·laran entre 1.000 i 1.500 euros. Òbviament, aquests 500 euros variaran de que els horaris siguin bons, és a dir, que en lloc de sortir a les 5 o a les 6 del matí, sortiu a les 8, i que a l'hora d'arribar, en lloc d'arribar a les 11 de la nit allà o a les 3 de la matinada, arribeu un horari més normal, tipus a les 11 del matí o a les 3 del migdia. És a dir, que podeu aprofitar el viatge. Per poder pair el jet lag d'una manera més normal. Sí, el que hem estat pogut veient ara mirant vols és que hi ha com uns horaris també segons la companyia. Que segons el que agafis hi ha com uns vols taxats i és o un o un altre, i amb un preu o un altre, i segons quina companyia és un horari o un altre. Al final t'has d'anar moguent entre els 4 paràmetres i què és el que se t'ha ve millor. Jo és que ara estic pensant, i és que potser hi ha un motiu que pot ser molt lògic. Jo entenc que un Fly Emirates, que és una companyia molt més potent, tindrà millor horari que no aquesta companyia més petiteta, que entenem nosaltres, jo que sé, un Ryanair o un Vueling, que no és el cas, aquests no arriben tan lluny, però que clar, que a l'hora de dir, jo he de sortir, jo sóc gran i tinc tot aquest vols, necessito bons horaris. Tu ets petitoia i t'has d'esperar que jo surti o que jo arribi. Jo crec que això també fa que... Home, sí, perquè com que són les mateixes hores i tothom ha de poder sortir, jo crec que una miqueta ja fa. I si et dones compte, les companyies més cares són les que tenen millor horari. I que també us dic, després està Casiberia, que té vols directes des de Madrid, però a mi no m'hi fotria en un avió 14 hores. Bueno, ja comences fent una escala molt petita, Barcelona-Madrid, i després t'has de fer moltes hores, Jo només per hores hauria d'estar molt ben equipat als avions d'Iberia perquè allò sigui confortable. I els avions d'Iberia són els avions d'Iberia, que confortable no és precisament el lema d'Iberia. Bueno, i tindran diferents... L'aeroflota serà de diferents avions, no ha de ser perquè... no sé, si has provat els europeus, no han de ser els mateixos. No sé quins tenen, però totes les companyies tenen la seva aeroflota. A veure, jo les vegades que he anat amb Iberia, per vols petits, molt bé, per grans escales, justet. Però segur que és això, que hi ha diferents avions i diferents games. És com quan vas a llogar un cotxe. Al final acabem parlant del preu i has de tindre un pressupost, saber més o menys què te vols gastar per volar i, bueno, agafar-te les condicions d'això. L'escala, l'horari, no? Són els punts principals. Bueno, el més important que mentre més aviat agafeu el vol, més econòmic us sortirà perquè els avions, a mesura que van omplenant, se'n van encarint. I a mesura que està més a prop el vol, també es va encarint. Nosaltres hem fet una miqueta l'aproximació i amb una dilació d'un parell de mesos els preus han pujat considerablement. De pagar uns 1.200 per bitllet, ara estan a 1.600, aprox, tot oscil·la. És un ànima la inflació amb el tema dels bitllets d'avió, però també hi ha demanda, amics. Clar, ara estem tots que volem anar a Japó i estem tots anant a Japó, més abans, més d'hora, més tard. Els friquis estem de moda, col·leguis. I ara passem una miqueta... Sí, en farem més. On dormir? Com a tot arreu, per anar a dormir tenim 3 tipus de llocs per dormir. Els típics hotels, els hostals i els apartaments tipus Airbnb. Jo he viscut l'experiència dels hotels. Són estàndards, són preus assequibles, per no dir gairebé populars, però per mi resulta molt car pels serveis que ofereixen. En quin sentit? Les habitacions s'estan fent amb una perspectiva genial, de puta mare. T'enganyen. O sigui, estan tan ben fetes que t'enganyen. Dóna la sensació que passen les cames o pots deixar una maleta i potser si entres les maletes tu no arribes al llit.
Són superpetites, són superestàndards i potser per orientals funciona, però si portes una parella de 1,90 m, 2 maletones supergrossos i tu tampoc ets petita, allò queda de seguida justet, però justet que és encaixar qual Tetris. Llavors, molt bé, poden sortir econòmics, són funcionals, però és que ja hem arribat a trobar hotels que ni tan sols tenien una màquina expenedora per comprar una beguda. Cert és que creuaves davant i tenies un Lawson, un 7-Eleven i el que tu volguessis. Vora tenies alguna cosa. Però dintre de l'hotel allò, doncs mira, m'escapo a agafar una ampolla d'aigua, no havia serveis. Ni havia un bar on puguis prendre alguna cosa. En aquest sentit, a mi el servei com ho farien als hotels on jo vaig anar no em van convèncer. Cert és que suposo que si pagues, Sant Pere canta. T'anava a dir, perquè jo amb el tema dels preus als hotels discrepo una mica. Sí que és veritat que el Japó no és un país econòmic, vale? Però a mi tampoc em sembla precisament assequible el preu dels hotels. I no t'estic parlant d'una estrella, 2 estrelles, sinó t'estic parlant d'una cosa decent. Una cosa de, com a persona que ha anat de viatge, vol estar a l'habitació d'un hotel relaxada, encara que sigui només per deixar les maletes, però tenir la seguretat. Sí que és veritat que no és el mateix un hotel de 2 estrelles, posem, d'aquí de Barcelona, que un hotel de 2 estrelles japonès. Correcte. És que aquí anava a fer l'incís, que no ho havia dit, i aprofito ja que ho expliques. Jo anava a hotels de mínim 4 estrelles d'allà. Eren cèntrics? Ah, sí, estaven ben ubicats. I el que estava una mica més lluny agafàvem un taxi perquè costava res. Ja, sí. Això és un altre tema que ja parlarem, els taxis. Bueno, jo penso que, clar, Japó no té espai, no? I aleshores els hotels estan en què no tenen espais. Clar, també estem parlant dels hotels de ciutat. Sí. És que realment a Kyoto no he arribat a tocar hotel. He tocat hotel a Tòquio. Anava a dir, ves com un estranger a un hotel de camp. I tingues sort, vull dir. Què vols dir? Una cosa és com, mira, et poso un exemple. Posem Barcelona com a exemple, vale? Els hotels de Barcelona són increïbles, de l'àrea metropolitana són increïbles. Tu, com a guiri que només parla anglès, vés-te'n a un hotel de Corçà. Ah, bueno. Ja no t'estic posant un poble de cabres que no és senyalable en un mapa. Vet a un hotel de Corçà. Un hotel de 4 estrelles de Corçà. Personalment, suposo perquè com que ja ni tan sols parlem japonès i només és mig anglès, la comunicació és la justeta. O sigui que bé, et podria rebre una màquina. Sí, jo he estat fent recerca d'hotels i hi ha hotels que als 24 hores, sobretot, tens un animatrònic d'un dinosaure que te dona la benvinguda. Ai, el de l'error 404 d'internet que va fent saltets. En sèrio, jo anava a dir exactament el mateix i dic, estava tan robotitzat que és que ja ho estan canviant directament. Bueno, però és que qualsevol cosa et limiten al tracte personal, si poden evitar-ho, perquè clar, també això és calés, tindre una persona aquí. Ho fan, i si ho poden fer automàtic, tipus vending, ho fan, Els Airbnb funciona una mica així, també. Però bueno, si te passes als hostalets, als hostals ja això ja canvia, perquè ja, vulguis o no, una mica més xerren. Bueno, té una altra ànima, els hostalets, no? Els hostalets sempre és l'ànima del viatger motxiller, no? I de la trobada, no? De diferents llocs en un mateix banda. Sí, la comuna. La comuna, no volia dir comuna, però bueno, és la sí. comuna, no? Perquè clar, al tindre els menjadors i les zones comuns en comú, això fa molt el contacte, no? Bueno, perds la intimitat que t'ofereix un hotel, que en aquest sentit, si ets més retret, no passa res, i vols més intimitat, a l'hostal perds més perquè tens gairebé tot és zona comuna, fins i tot molt sovint els quartos de bany. I vulguis o no, nosaltres quan vam estar en anteriors vegades, que també hem viscut per hostalets, saps que feien activitats i a vegades feien dintre del propi hostal i a vegades feien petites excursions, no gaire lluny també. I hi havia activitats dinàmiques per a la gent que estava allà hospedada, vulguis o no, els clients i els estrangers, molt sovint, si et veuen en una zona comú, intenten interactuar amb tu per veure què fas, d'on vens, i saps que és una altra història, és molt més comunicatiu i la vivència és molt més oberta, molt més desenfadada,
És la mentalitat de l'hostal que te pots trobar a qualsevol banda del món, perquè si fas el camí de Santiago, pues te trobes això. Però potser amb aquest tipus d'hostalets estem buscant o estem descrivint potser un perfil una mica més jove de persona que va buscar-ho. Perquè, què voleu que us digui? Jo prefereixo... No pensis, Jo prefereixo la sobrietat d'una habitació que sé que és meva que una comuna. També dic, jo sóc una persona que és molt meva i que els espais personals per mi són molt importants, d'acord? Això t'anava a dir, que jo no crec que sigui tant per edats, sinó per caràcter, perquè nosaltres vam trobar gent de totes les edats. Exacte. Me'n recordo el de Kyoto, hi havia pues, una persona de mitjana edat, que és una miqueta l'actitud que tinguis, bueno, el que tu dius, el que t'importi o no t'importi, la mentalitat que tinguis. 0. Sí, però també és cert que si tu, per exemple, estàs en un raconet d'una zona comuna enfrescada a les teves coses, tampoc te vindran a molestar-te, o ficaré entre cometes perquè potser no volen molestar, simplement volen donar-te conversa. Però en canvi, si tu estàs en una taula comuna, que hi cap molta gent, i estàs fent petar, doncs potser algú se t'apropa, o si estàs en una zona de sofàs una mica allà i no estàs enfrescada amb el mòbil allò que estàs amb la pantalla tiqui-tiqui-ti, és probable que algú us acabi preguntant d'on sou, però això, són estrangers, i ja si te trobes gent probablement d'aquí, és més probable que intercanvieu alguna paraula. Quan de cop potser no has dit una paraula en català en ta vida i et surt el sentiment nacional de cop. No hi ha res com trobar-te una persona del reste d'Espanya, en qualsevol país estranger, perquè tu et surti el sentiment, encara que no ho siguis, és igual, que tu et surti el sentiment nacional i no parlar-li ni en castellà, o començar a parlar el castellano així un poco más exagerado. És que no falla. No, o dir que ets veí d'una persona que tens d'un poble a quilòmetres, saps? Que potser mai aniràs. Bueno, està la dita del mundo es un pañuelo y todos somos mocos en él. Vull dir... Sí. Això podria ser un hostal, no? Sí. A mi ja, mira... Això podria ser un hostal, exactament. Que maco ha quedat. Vinga, va, canviem, que ha quedat molt bé. Canviem l'apartament. Que sí que ha quedat maco. Vinga, va. Passem després al més clàssic i més íntim encara que els hotels i més nostre, més que tu pots fer a la teva manera, són els apartaments, els Airbnb de tota la vida. És una opció més viable. En trobes tant per Booking, que ja sabeu que és la plataforma de reserva online on et permet cancel·lació gratuïta, com per Airbnb. Hi ha molta oferta, molta varietat de preus, coses molt curioses, coses molt divertides i la varietat és que no te l'acabes. I molt bé de preu. He de dir que no és una de les coses més cares que hi ha d'organitzar un viatge al Japó. Realment, a dia d'avui, jo crec que per mi econòmicament serveis és l'opció més viable i la més adient. És més, és la que hem agafat al final. Sí, a no ser que vagis de vacances amb la cartera plena de pasta i vinga que m'ho facin tot, és l'opció més intel·ligent de totes. I més si parlem de grups. I a l'hora encara de furgar una mica més, com ja ens he dit que vam fer la reserva dels avions en més de 6 mesos, més o menys a mesura que se va apropant s'obre un catàleg, però sí que és cert que les millors opcions volen primer i sí que és cert que les coses més goloses, qualitat, preu i maco o original solen estar per Airbnb i no tenen cancel·lació gratuïta. Llavors vosaltres heu de tindre molt en compte si voleu reservar una cosa amb reserva o sense reserva. Clar, la cancel·lació gratuïta funciona molt bé si tens aquella por de i si no puc anar, i si passa qualsevol cosa. Que ho teniu molt clar, doncs tireu per Airbnb perquè personalment crec que és on es troben els allotjaments més macos. I aquí sí, tornant a lo dels hotels, les fotos dels Airbnbs no són com les dels hotels japonesos. No. Aquí no hi ha trampa i cartó. No, però això passa tot arreu, eh? Jo recordo pel Manga Barcelona reservar un pis amb unes vistes espectaculars i quan vam arribar al pis, les vistes espectaculars era un bonic quadre molt ben fet tot allò, eh? No, un quadre no, un pòster. Era pòster només? No sé, Era però era el timo... Era un pòster. Espereu un moment, pot ser que aquest saló del manga fos a Plaça Espanya i pot ser que jo acabés dormint una nit en aquell pis? Me sona que sí. Sí, perquè vam estar un parell d'anys Sí. anant cap allà. Sí, Podria ser... Sí. És que recordo aquella finestra.
Fa un pis patera, sí. Sí, fa un pis patera, sí. Hi havia, com es diu això? Colchón caliente. Llit calent. Hi havia llit calent. No, perdona, cadascú, tots, mira, com un coll de barres, tots en paral·lel, però en aquell matalàs va dormir moltíssima No, hi havia gent. habitacions, tenia 2 habitacions i el sofà i llit. Que tornem a divagar. Va, que marxem. I... No, seguim, tornem al Sí. Japó, va. Que parlem dels apartaments, Japó, que ja he posat a Japó. escollir. Sí que és cert que si heu d'estar molts de dies i sou un grup una mica gran, diré a partir de 5 persones. Des d'allò que necessites 2 o 3 habitacions, generalment, econòmicament és més econòmic dormir en comuna, tots al mateix espai, que a mesura que vas ficant estàncies, sabeu que allò se'n va carint. Igualment, per abaratir costos, fent dies de comú, també està de tant en tant donant-nos aire a tothom i agafant algun allotjament puntual, un ryokan o un parell de nits, que tinguem espai per respirar tots, perquè si algú es vol tirar un pet a gust, que ho pugui fer. Algú vol fer patarrús? Sí, i ja saps que jo no tinc cap tipus de vergonya per fer-los, O sigui, jo ho dic més per vosaltres que per mi. Tornem amb el patarrús. El patarrús què era? El patarrús del primer programa. Ja comencem amb les mierdes. Ara falta que fiquis el soroll aquell de cinta cap enrere. I treguis l'àudio. El patarrús. Quan tot feies patarrús. No, ja veig que tu la comuna... No, però és veritat, jo ho dic per vosaltres, jo tinc vergonya, Libres domingos i domingues. Vosaltres veureu. No, fa una estona, o sigui, fa 2 minuts estava dient que tu d'hotels que vols intimitat i ara diu que comuna domingos i domingues a l'aire. Jo la comuna la porto fent anys, així que... Sí, no, jo ja... Arriba un punt a la vida que ja perds tota la vergonya. Sí, els patarrús de tots. Jo, com ja sé lo que és una comuna, sé que no m'agrada, però si me l'he de menjar, a mi no em temblarà... No em tremolarà la mà, Sí, hi ha cullera. Ai, senyor. El mengem tothom, no? Tothom mengem. No et senquis un misto. Tothom mengem patarrús. Realment no s'us pot treure de casa, No podem anar al Japó. Així no podem anar al Japó. Ah, quin fàstic, tio. Ai. Ai, Déu meu. Vinga, va. Va, next. No em diguis això, que fem especial patarrús, M'aixeco a les 4 de la matinada. Ei, hola, són les 4. Sí. Ei, hola, lladres, són les 4 de la matinada. Estem fent especial patarrús. Volem escoltar a veure qui fa el seu primer pet. No. Mira que ho faig, No, ja veuràs quan sortia. No. El problema és que no hem sortit encara. Faig un IRL. Especial patarrús des del Japó, en directe. Ai. No sou sèries, És que això no es pot fer una tertúlia sèria ni per dome. Sisplau, Jinx, no tallis això, sisplau, Això no ho tallis, Diferència entre això que és un yokai o un patarrús. Ah, per favor. No, què va. Hòstia, estava sortint una tertúlia sèria, No s'us pot deixar parlar mai. No teniu vergonya. Posa la més real i fidel, perquè si has de compartir habitació ja saps què haurà. Estava sortint una tertúlia seriosa, respectable, maca. Quina guia més bonica. Que jo el que volia dir que és que estem parlant d'allotjament, però clar, no hem parlat de l'hotel, que l'hotel al Japó és els ryokans. O sigui, quan parlem d'hotels, estan els hotels i estan els ryokans. Que això ja és una altra farina. Bueno, és que el dia que parlem de ryokans parlaria només de ryokans. Sí, perquè ryokans també tens de molts tipus. Clar, anava a dir, la idea és fer el viatge, perquè com que fem alguna cosa també diferent, aprofitar i parlar de les diferents experiències en els diferents ryokans i documentar extra. Ja està. I és que el dia que parlem de ryokans, si és post-viatge,
i es podrà parlar d'una experiència. Però vaja, per fer de l'aeroport a l'hotel, al Ryokan, o ens doni la gana, haurem de fer d'alguna manera. I ens haurem de moure dintre del país. Lladres, sabeu com us heu de moure per Japó? A propulsió! A propulsió? No, va, centrem-nos, lladres. Fora, a proporció de tracció motora, no de tracció animal. No, és inventada, nena, és inventada, que ho sàpigues. El que vas a dir és inventat. M'és igual. Començarem a deixar japonesos rossos, sense voler. Va, reconduïm. Suposo que això era una pregunta trampa, No, realment no portava trampa. però entenc... Transport públic és la clau. I sabeu com es mouen la majoria d'estrangers? Bueno, primer faig un apunt extra. Abans que us fiqueu a fer de patarrús en patarrús, important, jo conec, com que sempre he aterrat a Narita, per fer de Narita al centre de Tòquio ens mourem amb el Narita Express, és la versió que més recomano. Un cop vam fer un viatge per fer la tornada i gairebé perdem el vol, no va sortir l'avió perquè l'avió ens va esperar, si no l'haguéssim perdut, perquè això que diuen que els trens no sofreixen, no pateixen retards i més de mitja hora. I nosaltres va passar i un vol de les 10 de la nit vam sortir a 3:15 perquè un tren ens havia deixat tirat a nosaltres. Això a l'inrevés no crec que hagués passat, haguéssim perdut el vol i fora. Bueno, la qüestió és que, vulgueu o no, com a gairebé tots els països, sempre hi ha un tren o un viatge que has de pagar com un import extra perquè no t'ho agafa la línia normal. I en aquest sentit, us recomanem sempre possible que agafeu el que és el Narita Express, que és el típic tren Shinkansen que va directe a les centres principals, que és de la línia JR. Va, lladres, algú explica què és el JR? M'ho demano. Vale. Jo vull fer un incís que no sé si ho hem dit abans, entre Narita i Haneda. Narita està com molt a les afores de Tòquio i Haneda està pràcticament dintre del centre metropolità de Tòquio, i des de Haneda tens el monorail, que sí que pots anar al centre. ¡Acción! ¡Levanten sus manos y entro en acción! ¡Más alto! ¡Otra vez! ¡Está destrozado todo el asfalto! ¡Lo siento, mamá! ¡Ya han dicho que alto! Ficaràs, no? Monorail. Val? Bueno, volia fer aquest parèntesis, tanco parèntesis, vale? Per això Narita, bé deies, Jinx, està aquest Narita Express perquè, clar, és bastanta distància. Bueno, una hora aproximada de viatge. Vale, Japan Rail. Què és el Japan Rail? Per què s'ha d'adquirir? I per què #putarrenfe? Primer de tot. Per fer-ho sense d'entendre, és una mena de passaport per lo que és el transport dintre de la línia JR, i important especificar això perquè el Japó no és com aquí a casa, que només hi ha una línia de tren per tothom, sinó que allí tenen diferents companyies. És com si, es poso un exemple, hi hagués Renfe, Talgo fos una altra empresa que tingués els seus trens, etc etc. Fins aquí bé? Correcte? Seguim. Problema d'aquesta targeta, que s'ha d'agafar en temps. S'ha de demanar amb 3 mesos d'antelació, amics meus, perquè si no us menjareu els moquets. Per què d'això? Entre que es tramita, arriba i de més coses, s'ha d'anar amb una miqueta de temps. Que, per cert, que sapigueu que la podeu agafar per si busqueu directament, búsqueda fàcil. Japan Rail Pass, la trobareu a Google, primera opció. Que, si no recordo malament i corregiu-me, noies, la pàgina web és directament japanrailpass.com. Veritat? Bueno, que si no podeu fer la cerca ràpida con el voy a tener suerte de Google i ja està.
Tenint en compte que existeixen dos tipus de JR. El normal i la Deluxe Green Pass Card, de primera classe, entre cometes. Per pobres i per ricos, en resum. Jo no conec ningú que hagi pujat a la Deluxe Green Pass First Class. Jo tampoc he conegut, i per tema de preus és que jo no sé si us ho tenen a compte. Bueno, depèn dels Shinkansen, dels trens bales que agafis, perquè, òbviament, no, el deluxe en un metro no te serveix gaire. Però en un Shinkansen pues, sí que potser vas a la primera classe, assient reservat, tot això. Però clar, heu de pensar que la JR la farem servir tant per fer viatges curts, per exemple, per anar de Shibuya fins a Akihabara, que aquestes estacions les coneixeu tots, com per anar de Tòquio a Miyajima o a Kyoto. Llavors, és a dir, tindrem recorreguts curts i llargs. Per això penseu-lo de línia metro, línia tren de llarga distància. I ferri i alguns autobusos. Vale, una cosa que s'ha de tenir en compte a l'hora de fer la selecció del Japan Rail Pass, d'acord? En trobeu de 3 llargàries diferents. La primera de 7 dies, 14 i 21. A tenir en compte que el primer dia compta ja la primera activació que tu facis en una oficina de qualsevol oficina del JR, que el que té més sentit comú és que sigui la del propi aeroport, ja per sortir a l'aeroport com a tal, ¿vale? Tema de preus oscil·la una miqueta, però més o menys el de 7 dies oscil·la entre els 200 euros, 14 a uns 330 i ja teniu els 21 dies per 420. Cal tenir en compte que si el vostre viatge cau per dies dintre d'aquests números perfecte i si no, fer una miqueta de números a l'hora de si us surt més a compte pujar el de 14, en el cas de que aneu una setmana o 10 dies, o més. Encara que la diferència de preu, no sé vosaltres, noies, però 200 a 330 no em sembla tant. Jo crec que és correcte i està bé, perquè en el fons la diferència és veure si t'entra, només que t'entri un tren de llarga distància, un Kyoto-Tòquio o al revés, ja s'ha amortitzat el bitllet, perquè un viatge llarg ja potser te fa els 150 euros si agafes a sobre temporada alta. Pensa que clar, és com si tu agafes un AVE aquí. Tu saps que en els dies més concorreguts, Setmana Santa, estius i caps de setmana, el bitllet sempre serà molt més car que si agafes una temporada baixa d'un mes de febrer. I en canvi a vosaltres, amb aquest passaport, ja t'entra el bitllet. Només has de reservar el seient, que això ara ho explicarem. I aquí venia jo a comentar que també una cosa guai, i d'això la màgia d'anar tot ben preparat en temps, oients, això sí, insistim molt. El tema del temps amb un viatge com a Japó és molt, molt, molt important per un tema de baratir, ja no només per un tema de baratir costos, sinó per un tema d'organització a nivell general. Per què diem això? Els trens que són de més llarga distància, amb el JR, si ho fas en temps, pots reservar els seients. Perquè a tots ens mola, si anem a pujar un tren així, que estiguis, posa-li 3 hores i mitja, 4, estar asseguts al costat dels amiguets. Vull dir, qui no li agrada això? O no? A tothom. A banda que també s'ha de tenir en compte el que parlàvem abans de que hi ha diferents línies de trens, d'acord? Que JR és la que pràcticament està pensada per estrangers. On tindreu, entre cometes, menys problemes en tema de xocs culturals i aquestes coses, encara que sempre existeixen. I s'ha de ser sempre molt respectuós i recordar que estem en un país que no és el nostre, nois? Però que vulgueu que no trobareu molta més varietat de cultures dintre del tren. Bueno, és realment el fet de pujar a un metro o a un tren canvia molt el que tu te trobes aquí en el teu dia a dia. Dic aquí, dic a Anglaterra i dic a França, o sigui, com que són tanta gent i estan acostumats a moure's en grans masses, són molt organitzats. I s'ha de fer l'incís de que en els trens no és de bona educació parlar fort. Ni ficar la música amb el mòbil. Et pots dormir, no passa res. Però xerrar, només xerren els estrangers. Si escoltes algú dintre d'un metro, és estranger. Per això és molt important, el que dèiem al principi, saber estar ben organitzat i saber si te mouràs o com te mouràs
pel Japó. O sigui, està bé improvisar, però saber si visitaràs diferents llocs o quines rutes faràs per això mateix, per escollir el transport amb temps. I com ho pots fer? Hi ha una pàgina web que es diu hiperdia.com, que ja la ficarem en el seu moment al fil de Twitter i a la resta de xarxes, que tu a través d'allà tu pots dir que jo vull anar d'un lloc a un altre i aquella pàgina te carrega tots els horaris i les millors combinacions possibles entre horari i mitjà de transport perquè tu sàpigues quan i com has d'anar. És a dir, tu sabràs que tal dia has d'estar a l'estació de Shinjuku, per exemple, a les 9 del matí i agafaràs un Shinkansen que t'aportarà a Kyoto. I si després d'allà et pots moure, et dirà i ara de Kyoto et baixaràs a tal estació i hauràs d'agafar el tren X i t'ho indiquen tot superbé i els horaris és una meravella el que es respecta a allò. És que és una meravella. T'ho fa el 90% del viatge. I per tancar una mica, noies, si us sembla bé el tema de transport per passar a la següent, fer un petit incís per tota aquella gent que és una mica cap de carbassa amb vull la full experience Japan i no vull anar on van tots els turistes. Tenint en compte, així fent números i miri, comproveu si voleu, que un sol viatge de distància mitjana llarga en qualsevol altra línia que no sigui JR dintre del Japó val exactament el mateix o fins i tot una mica més que el que és el Rail Pass de JR de 14 dies. D'acord voler full Japan Experience, no siguem tontos tampoc. Però després, si no reserves, te pot passar com pot passar a Monave, que el trobis ple i no puguis anar. La gràcia que tu en un JR, quan arribis, si tu tens un plàning més o menys dels dies que aniràs i faràs els grans desplaçaments, pots dir, vale, per aquest dia necessito X seients per tal destinació. I ells mateixos t'ho gestionen i et treuen els bitllets i tu te vas amb el teu bitllet ja a la mà. És que és una meravella. És Japó, Japó és organitzada, aleshores has d'anar organitzat. No pots anar a la babalà. O sí, però si ho fas així se te fiquen les coses més fàcils. Jo per complementar la línia JR, que està super ben connectada i et pots moure perfectament només amb línia JR, és més, ja ho he fet, però com que ben hem dit que el temps és el més valuós d'estar allà, doncs de tant en tant ens pot sortir rentable, tot i que no entra dintre de la línia JR, fer un viatge en metro que et faràs més via amb una Suica. Tu pots comprar el bitllet individual i et pots moure amb allò, però jo per això aquesta vegada vull apostar per les targetes Suica, que són unes targetes moneders. Simplement és això, targeta moneder, però que et permet fer viatges per metros, fer microdesplaçaments, però és que alhora te serveixen per les màquines expenedores, que això sabeu que ho voleu provar, i també serveix, veus, servirà per petits supermercats i restaurants per pagar. És a dir, és una forma per no portar tants cèntims a sobre, la pots comprar des d'aquí, t'arriba a casa amb un crèdit d'aproximadament uns 20 euros i tu allà la pots carregar amb els diners que tu vulguis i mentre tinguis diners, com una bona targeta de moneder, vas fent. En el moment que s'esgota, doncs recarregues i fora. La gràcia que té que te la quedes, perquè sí que tens un preu que és un cost per tindre la targeta, però després aquesta targeta t'ha de durar uns 10 anys. És a dir, tu la pots tornar i et tornen aquest dipòsit per haver fet tindre la targeta, però si te la vols guardar perquè tu saps que tornaràs al Japó, ja tindràs la teva Suica. Quan hem trigat en implantar les targetes de transport públic de plàstic? Àrea metropolitana tenim. El que jo no entenc és com això no s'ha implantat aquí encara. Ja a nivell de sostenibilitat i tot, saps? De no gastar paper. Jo perquè sóc més del centre, però també havia implantat la T-mobilitat i en el transcurs d'aquest any deixen d'imprimir targetes de cartró. De lo que és metro de Barcelona, de moment, ojut, Parlem de metro. Ja, però he de pensar que, com bé diem, el JR és com un passaport, i realment és un passaport. O sigui, és la cartró, O sigui, que has d'ensenyar. Tu no passes on passa tothom, tu passes per un passadís i li ensenyes al revisor a la cartolina de, mira, que has d'anar amb la cartolina i el passaport a la mà. Mira, aima baka gaijin. Sí, tal qual, tal qual.
El que passa que el xiulet ara sí que estic escoltant-lo i sembla que estem arribant a la propera parada. O sigui que en tot cas, la xerrameca de més coses de vols 2.0, allotjament 2.0 i JR i Suica 2.0 arribarà en un futur. O sigui que... Passem de parada! Propera parada, niu de merda. Oli, lladres! I aquest niu de merda d'aquesta setmana vinc a portar-vos cosetes que personalment em toquen els nassos. En aquest niu de merda parlarem només d'una cosa en concret, però jo crec que tenim per al niu de merda sencer. Correcte, noies? Jo crec que sí. Jo vinc a que m'expliqueu les vostres experiències. Japan Weekend Barcelona. No sé ni per on començar. Però bueno. Aquesta gent sempre porta cua, Uf. Per mi són una mica Telecirco en general. Sí, i ja no a nivell organització. Què és el que vull comentar primer de tot? Aquestes darreres setmanes, ja que tenim la Japan Weekend mitjanament propera, un seguit d'artistes, dels quals òbviament no mencionarem perquè crec que no toquen aquest podcast, d'acord? Es van estar queixant durant tot el cap de setmana de que el volum del so i de l'àudio de la nau estava excessivament fort. En un cas en concret, una noia a Twitter va pujar una foto perquè portava un Apple Watch de la freqüència de les... Sí, es veu que no sabia que Apple Watch de fet tenia aquesta opció. I l'organització li va posar un desafortunat missatget com a contestació que no em va semblar el més adient. En resum, aquesta artista tenia l'horari posat de les 6 del matí fins l'hora que fos. El soroll començava a les 8, que encara no havien obert el saló, i finalitzava, vale? I a partir de les 8 començaven els decibels superforts. Què passa? Que l'organització li va donar per contestar que no era culpa d'ells, d'acord? Així fet resum ràpid, ja que a les 8 no estava l'evento i seguia sense soroll, a lo que la noia li va respondre. Estaven passant per una de les obres que hi ha al costat del pavelló nou i lo que no teniu és vergonya. Heu llegit alguna cosa d'aquestes, noies? Jo he de dir que vaig llegir no d'un, més d'un i diversos usuaris que es van queixar sobretot del tema del soroll i els decibelis dintre del recinte, passant, com bé dius, dels iWatch, Apple Watch o fins i tot dels Androids i dels... O sigui, els decibels marcats, i veies com estava per dintre de ruido o molesto i coses així, que en plan que havia excessivament volum. Però és que no només ho hem vist, ho hem viscut. Nosaltres vam passar per la Japan Weekend i la veritat és que és igual on estiguessis de la zona, que sempre escoltaves el soroll d'un escenari, perquè hi havia diversos escenaris al llarg de tot el recinte que ubicava la Japan Weekend, i el volum estava molt alt. Què passa? Que sí que és cert que si tu te trobes, sobretot a l'escenari principal, era un superescenari. Un superescenari amb una gran il·luminació i un potent equip tècnic i una superpantalla, que això està molt bé i és molt divertit, però clar, també has de tindre en compte que allò quan sona, si és el que a tu t'agrada, genial. Però si tu has de treballar i has d'estar 12 hores sentint la remor que es faci en allà, això és que pot ser digne de trucar a la Seguretat Social perquè, o sigui, això és nociu i això està més que demostrat que els decibels poden afectar a la gent. I el soroll per les botigues que sobretot estaven encarades, que no tenien res que contrarrestés el so, és que és normal. Molta gent passava de llarg del soroll perquè tu mateixa estàs fent passada mirant estants i com que fa tant de soroll, mires molt més ràpid que si no tinguessis un estant amb un soroll, diguem, normal. I que ja no és això. No sé si és que feien promoció o què, però la pel·li de Dungeons and Dragons, la nova que sortirà... Mare meva, mare meva. Aquí vinc. Van posar el tràiler diverses vegades. Em retombava la caixa toràcica que feia mal
i no estava ni prop de l'escenari. No, però, Hangui, tu que no vas poder-hi anar per la vida? Això ho anava a preguntar jo. Per posar-me en situació, on era això? Era la nova Fira 2, no? Sí, I quins pavellons eren? el 4 i el 5. Feia com un passadís llarg. Que era El gran. Simpson és el que va utilitzar el Saló del Manga? Perdona. Sí, Vale. o sigui, eren grans, eren espaiosos, o sigui, això del tema espai estava superbé, perquè podies passejar tranquil·lament, els espais entre estants eren correctes, però clar, és que aquell escenari amb l'anunci de Dungeons and Dragons, és que si per un concert sonava fort, aquell anunci és que era exagerat. No sé si li pagaven més per pujar o apretar el volum allò o el que sigui, però és que allò jo crec que a casa meva se sentia igual. Clar, i aquesta gent no ha de passar per un cribatge tècnic, no sé, com a les festes de poble, a les festes major, sempre hi ha un cribatge. Ja, però això t'ha passat com tot arreu, que si te ve un inspector tècnic no vindrà un cap de setmana. És que, noies, us puc assegurar, i no anirem més enllà d'aquí, que es va trucar diverses vegades a la policia. Vàries. I no una persona, ni dos, Sí. ni tres. Però clar, que te truqui la policia, el problema és que per ser la policia no té l'equip per mesurar els nivells de so. Per tant, ells poden fer com a molt vindre, aixecar un acte i marxar. Però el nivell de so no pots mesurar per ell. L'orella del policia, sí, estava molt alt, tu necessites un equip. I sabeu què és el que em molesta en realitat? Perquè no només lo ve del so i les queixes de Twitter i mira, pots tenir un community manager que sigui un tros d'asa i que va respondre això. És que es veu que van estar a fer brometes a l'escenari amb el tema de so, el presentador i gent de l'organització. Van estar fent brometes. Bueno, perquè ja saps que a vegades en aquest tipus d'events hi ha perfils i persones que l'empatia o el respecte, bueno, si van estar fent això, jo crec que elles soles s'estan definint i retractant. Aquesta gent s'està agafant una imatge de sobrats o de passotes o de... no m'importa perquè vengui igual les entrades, no? Jo no ho sé quan ha anat a nivell de vendes d'entrades. Jo sí que puc dir que anant dissabte allò no estava ple. Que era molt gran l'espai? Sí. Que esperava més gent, potser? També. Sabeu quina va ser la meva sensació? Que era un saló per passejar. Punt. El Japan Weekend sempre ha sigut un saló per passejar. Està molt bé perquè trobes artistes que agraden molt, però més enllà... Però no passejar en la pitjor de les definicions possibles. És a dir, no... Com bé has dit, tu vols fer el carreró d'artistes. Jo vaig fer el carreró d'artistes, però per soroll i manca de comoditat no vaig comprar res perquè vull fer una vista però no estava fent la passejada a gust. Llavors és... Clar, no te concentres i en el fons el que volies era marxar i és una realitat perquè és una sensació viscuda, que anaves a un estant i entre el so que no era a gust, a la que venia una altra persona és com ja fas passejada i passaves de llarg i això és perjudicial. Per mi, que entres, pagues uns diners d'una entrada que no són baratos, ni al botiguer, que no li estic comprant, que jo el que venia a fer és comprar i no t'estic comprant perquè jo no estic a gust per comprar. I llavors... No, però és que a sobre passaves al carreró d'artistes i anaves més allà que havia un altre escenari i allò sí que estava més espaiat i encara funcionava, però encara tenies remor. I és allò, on tenies escenari és que no s'ho podia estar. Després passa la part de primer editorial, que estava molt bé en aquest sentit, que feia temps que trobava a faltar un racó petitoi, però estaven moltes de les editorials, estava Norma, estava Arechi, estava Tomodomo, estava Oso, i tenien petits estants on podies comprar les novetats, i després ja entràvem a la part del merchant, que aquí on tornem com sempre al desastre de la Japan Weekend a nivells legals. Clar, ells contracten botiguers d'arreu del món i jo sé que, no, jo sé de bona font viscuda que als artistes se'ls exigeix una barbaritat i als artesans encara més per demostrar que aquella artesania és seva. Però després arribes a la part comercial i aquí ningú li importa una merda, i dic malament una merda,
que tot el que estiguin venent és merchandising d'AliExpress i a sobre te'l venguen a preu com si fos original. Perquè total, com ja paguen, doncs ja està, cap endavant. Clar, però tu estàs permetent i tolerant que el nano de 10 anys, que no sap que allò és més fals, estigui pagant una figura original quan al fons és falsa i està pagant un preu que no és el que això correspon. Perquè jo sempre ho diré, a mi una persona que vengui producte d'AliExpress i fiqui preu d'AliExpress i digui no és original, no ho puc aprovar perquè conceptualment a nivell de política i competència no es pot vendre perquè és una falsificació, però que a nivell comercial d'entre un nano petit que vol una figura d'un Goku, pues si pot pagar-se una d'AliExpress, pues que es pagui una d'AliExpress, però que sàpiga, però que tingui coneixement que el que està comprant. I és legítim. No que l'estiguin enganyant. Una cosa sí que diré a favor de Japan Weekend, encara que no m'agrada dir coses a favor, en aquesta edició en concret, ojo, és que sí que és veritat que el tema de l'Expresseo i aquestes coses estaven al pavelló del fons. Què vull dir amb això? El tema d'artistes, encara que estaven en unes condicions de merda, estava respectat de pavelló d'artistes. És a dir, no tinc les taules dels artistes, que sí, tenien espai, però a mi em segueixen semblant petites, ojo, tenien la taula d'artista de més i no tenies després al costat un stand d'AliExpress amb les 20.000 merdes. Això, punt a favor per Japan Weekend, monedita. Però tornem-hi, amb temps, al pavelló AliExpressero, que s'està superbé, que el soroll és supercorrecte, i els artistes me'ls tens allà tots amb mal de cap, que en concret, una noia, a més era una joieria, una noia que venia joies artesanals, que estaven just al davant de l'escenari, d'allò que entre què fas i no fas, típica conversa de botiguer, de què, com aneu, què, no sé què, i la noia realment, que eren les... una migdia, potser? Sí. Una migdia... de dissabte, ojo! Amb cara realment consumia dient que és que no podia més, que portava allà 5 hores com a molt. Tio, que és... és que no. No, és que, o sigui, bé, perquè se l'ha donat un power-up als artistes, ficar-los a primera línia perquè no quedin aïllats i quan l'arribin allà a la seva botiga estiguin escurats, perquè venen de pagar una entrada, han fet totes les botigues i quan t'arriba l'artista ja no té un duro. En canvi, el que va a buscar una botiga ja sap que va directament a la botiga, però és com un caramel enverinat, perquè clar, molt bé, estàs a primera línia, però una línia de foc, perquè estàs rodejat d'escenaris amb música superforta i elevada. Però és que de debò, el tema del tràiler de Dungeons and Dragons és que allò no té nom. O sigui... Ja no voldreu anar a veure la pel·lícula, no? T'ho juro que no. Jo, Hangwit, soc sincera, Jo amb el tema dels sorolls forts no sóc excessivament sensible, però sí que em molesten molt. És que em feia mal al pit de lo que retombava. No és que fes... és que retombava el pit. Jo, en canvi... Ja, però és que la Hangui sap que a mi m'agrada que m'atremoli el pit de la música. I jo estic dient que allò a mi me molestava. O sigui, estic dient que sóc una persona que dintre la sensibilitat l'assumeixo i la gaudeixo, entre cometes, que jo que en principi ho tolero a dir és que no estic a gust, vull marxar. Llavors una persona més sensible és normal que no aguanti ni 2 minuts, com a molt més per estar darrere d'un estant. I a sobre que te queixis i s'aburlin de tu d'alguna manera. El problema que jo trobo que passa molt sovint amb xarxes, una, que el missatge escrit sempre que se li donarà una entonació que potser no és la desitjada, o sigui, en el teu cap sona d'una manera i qui ho llegeix és una altra, i una altra és que és veritat que Japan Weekend, o sigui, mai dirà això serà un problema que solucionarem a properes edicions. La veritat, i encara que te fiqui que és mitja una medalla, és que teníem un superequip i no van tindre en condicions o no van tindre en compte que potser, o sigui, jo què sé, alguna cosa més empàtica. Ja, és que és això. Un què? Perquè no només ha sigut el de Barcelona, ha tingut altres news de merda en altres edicions i en altres ciutats i sempre són les mateixes contractacions. Però això no ho pots fer perquè tornem, és com la persona que puja a l'escenari. Si el que t'ha de respondre a nivell de gestió d'atenció al client, vulguis o no, a Twitter ets una atenció al client. No empatitzes una mica amb qui hi ha darrere, és complicat. Bueno, és el que parlaven amb un altre news de merdes. Tens un poder de representació sobre la teva empresa i s'ha d'anar amb molt de compte. I més avui en dia que treballem molt en xarxes socials, que tot es mou al voltant de la xarxa social. Fem contacte amb les empreses.
Com bé has dit, si tenia curiositat per veure Dungeons and Dragons, ara et dic que a dia d'avui no tinc gens de ganes de veure la pel·lícula. M'ha fet la reacció contrària. I sabeu què és el que em fot a nivell ja personal? Aquí, links, no parlant en nom dels lladres del temps, en plan, parlant links, un dels convidats de la Japan Weekend va ser el Subwoofer, que van ser un dels participants d'Eurovision de la darrera edició, que eren els nois aquells que anaven totalment vestits de traje, amb les caps anava a dir de wolf, perdoneu, de llop. Vale? És un grup que a mi m'agrada molt, i la cançó que van portar m'agrada molt, però és que vaig valorar, pel músic que fan, que és una mica música electro i de més, vaig preferir no quedar-me a veure'ls. És que així no els gaudiria, i prefereixo mantenir-los al meu cap, escoltar-los a Spotify i aquestes merdes, que em rebentin els tímpanos. És que no. És que no està... O sigui, l'escenari era espectacular, perquè era espectacular, i això era brutal. El que passa que faltava mesurar aquella potència. Bueno, van dir, la tenien grossa i anem a tope. Ja, però és que llavors aquell escenari el podia haver enfocat a la direcció 90 graus a la dreta i en lloc d'anar el so directament cap als estants hagués anat directament cap a una paret. Llavors no li ve directe als estants. És que el problema és que els altaveus anaven directe a la cara dels estants. En canvi, si ho haguessin girat 90 graus, ja està, perquè aquell so propagava cap a una paret, amb espai. Clar. Bueno, qualsevol tècnic de so te dirà que més fort no és millor, òbviament. Però igualment, és que a sobre estava una mica encantonada, llavors agafava la força de tota... És que, o sigui, molt bon equip, molt bon lloc, el que passa que allò llavors hagués mogut a un altre lloc, a la zona d'estants, si és que no passa res. O fas un pavelló de concert. Al final de tot... És que és tan fàcil. T'anava a dir, fot l'escenari de concerts on la mierda de l'Express, això t'ho dic de clar. Fent comparacions que no ens agrada i sí ens agraden. El Manga Barcelona, el gran escenari, estava al final al fons de tot. A la cantonada final. Havia espai i estava enfocat cap a on? Cap a ningú. O sigui, anava una paret. I què tens amb això? Vols anar a veure la gent de l'escenari? Molt bé, has de passar per un munt d'estants en el que vulguis o no miraràs i potser picaràs. Clar. Sí, és que és així. És que quan les coses es fan en cap es nota, no per comparar ni millor o pitjor, però les coses són així. I després també va haver un problema que nosaltres no vam patir perquè vam marxar, que era a l'hora de dinar dintre del recinte amb lo gros que hi era i dintre de tot la gent que hi havia només havia un estant per dinar. Òbviament aquell estant no podia donar de menjar a tothom. I el més proper que tens és el centre comercial, que tens un quart d'hora caminant. T'has de donar tota la volta, no? Correcte. Sí, perquè has de donar absolutament tota la volta. Llavors nosaltres directament vam marxar a dinar a la zona, al centre comercial i després vam tornar. Però clar, també que a nivell de gestió logística el seu és no haver de marxar, entenc jo. Hauria de ser atractiu quedar-te per allà. Cert és que no havia, com passa en el Manga Barcelona, cadires i taules suficients per dir, fem zona restauració i que la gent mengi aquí. Tampoc hi havia això? No. Ostres. Tenies l'estand del Bubble Tea, tenies algú de dolços i tenies crec que era el bozo, el de menjar típic i ja està. Seure a terra és mundial i no passa de moda. Punt. Però és que tampoc et donaven l'opció perquè no hi havia res a dinar. Clar. Bueno, però seure a terra també depèn de tu i de com estiguis, jo què sé, del teu cos, d'una persona gran, estàs embarassada, tens mal a qualsevol part del cos per lo que sigui. O sigui, ets una senyora gran i major, ets una senyora gran, jo què sé. No, qualsevol cosa. Jo sóc experta en anar als salons amb mobilitat reduïda i jo ja no puc seure a terra. Clar. És que has de pensar una mica... Bueno, és que al final és la imatge que te fas, ho has de fer atractiu. Si això no tampoc ho fas atractiu per dinar, doncs bueno, tindràs paper de plata per totes bandes d'entrepans. Que això ho vaig veure jo molt a Twitter, la gent queixant-se del menjar, de que, mira, doncs jo he sigut gest i m'he portat el meu propi dinar. També us diria que així fem una mica la pacificadora de clar, noies, no podem comparar amb el saló, són pressupostos diferents, no. Sí, no. Vale, aquí t'ho compro. No m'ho compris. I també, jo t'ho compro fins i tot també que és la primera edició en aquest espai, per tant encara no estaven acostumats a l'estar i potser li ha vingut gros. Vinga, va, sí. I jo d'això t'ho compro. Jo penso que sí.
Perquè la Farga no l'emplenaven i emplenar la Fira 2 és molta Fira 2, eh? Jo t'he de dir que per mi la Farga, per mi, personalment, sí que es quedava petita. Sí, la Farga, la Japan Weekend a Barcelona ja es quedava petita, sí. Passar per aquells passadissos era pràcticament anar fotent cops de colze. La part del final dels artistes sí que és veritat. Però bueno, també era l'organització com estava ficat tot. Que, clar, tornem-hi, que els artistes l'havien ficat en primera línia de foc, però estava una mica enveninada perquè estaven entre trinxera d'escenaris. Després, la zona de signar, hi havia una zona per signar artistes, estava també molt desengelada. O sigui, encara tenim l'esperança que a properes edicions això encara pot millorar. Però que en aquesta edició, personalment, trobo que era molt austera i el preu d'entrada exagerat pel que es podia oferir a l'hora que gaudir, sí. Eren 20 euros l'entrada? 15 sense regal, 25 amb regal. Clar, perquè després no tinguis un lloc on seure per descansar, o no tinguis lloc bé per dinar, o tinguis 2 hores de cua per poder dinar. O tinguis botigues pirata, doncs pues sí. I què voleu que us digui? Per passejar per 15 euros me'n vaig a Passeig Sant Joan. Oh, i tant, un Ichiban. Un altre... Molt bé, doncs jo penso que hem dit prou, no? O mai és prou? No, deixarem aquí perquè passaríem d'un niu de merda a un abocador i no cal. A més, començo a sentir el xiulet i jo crec que estem arribant a destinació, ens estem apropant a la fi del món. Recordeu que nosaltres som les lladres del temps, un plaer d'estar amb vosaltres, Links. Adeu, noies! Hagui Adeu, lladregotes meves. i una servidora, la Jinx. Recordeu que ens podeu escoltar a iVoox, Spotify, Amazon Music, Google Podcast i Apple Podcast. A més, ens podeu trobar a les nostres xarxes socials de Twitter, Instagram i TikTok. Ens veiem en el proper programa. Ciao! Aio!